centre ocupats per la planta -1, que hi ha un espai de 400 o de 500, més 200, que si es dedica a l'ús social, ens temem que pugui tindre una repercussió econòmica envers els altres que estem treballant, no? I pensem que és un mercat que ha de generar diners i activitat econòmica. El que sí que tenim clar és que l'espai comunitari actuarà com un actor més. Si consumeix, doncs paga, si m'explico. I després això ja ho assumeix l'Ajuntament en la part que toca. És important que el pagui l'Ajuntament o qui l'utilitzi i que el que es faci allà sigui coherent amb el concepte Mercat de Sant Antoni. De fet, el que estaves dient ara demana la implicació dels paradistes en l'espai veïnal, no? L'exemple de Vall d'Hebron de la cuina comunitària, eren uns paradistes que es van motivar i van muntar totes les activitats i tal, amb altres agents, eh? Com a treballadors d'aquest entorn, què podem oferir-los aquests espais? Un grup motor per dinamitzar aquesta zona, perquè aquest grup motor estiguin veïns, mercat, encants, dominical i botiguers. Que es pugui gestionar ell mateix, quan es puguin fer els tallers, cursos de cuina, espectacles en viu, música... Que s'aprofiti de forma eficient a l'espai inferior de 2.260 metres perquè determinats col·lectius dels llibres, videojocs, magnètics, coses que s'han de decidir, ho poguessin aprofitar, tenint en compte també que les superfícies de baix probablement molts diumenges també obrin. També podríem fer formació pels comerciants, una formació continuada, tal com es fan en altres professions, una guarderia mentre els pares compren. Los huertos urbanos, com que no vayan factible. Tenemos ser visibles. Que es demoleixi la carpa del carrer Urgell i també de la ronda de Sant Antoni es faci amb la més rapidesa possible. L'escola de cicles formatius ja d'adolescents vinguin com que una assignatura o un cicle que vinguin al mercat per crear un mercat amb continuïtat generacional, per rescatar i recuperar oficis, per carnisser, restaurar de llibres... Aquesta joia que tenim, tant arquitectònica com les troballes que s'han fet arquitectòniques, doncs siguin visitables per un turisme de qualitat.